perquè els d'Esquerra Republicana ens l'estimem de anar. Ja no sé com estan. No dic res. A mi m'agradaria parlar d'un dels temes que has comentat. El tema de la comunitat i de tot el tema de caminar i tot plegat, que has fet alguna pinzellada. I és un tema que a mi em preocupa bastant, perquè sobretot que és el tema de la comunicació. És a dir, per crear eixos cívics, és a dir, per passejar d'estació a estació, és a dir, primer s'ha de resoldre el tema de la comunicació. Perquè, francament, jo penso que ara mateix córrer per Barcelona i caminar per Barcelona no és saludable. És a dir, un vist per Barcelona no és saludable. En absolut, és molt perjudicial per la salut. Jo soc un usuari habitual de la bicicleta i em trasllado per Barcelona en bicicleta i és horrorós. La merda, la cosa horrible. Es posava l'exemple d'aquest tancís, de certa contaminació que havien aturat la circulació de cotxes dels dies parells, les matrícules, unes altres, i estàvem parlant d'uns índexs de contaminació molt més baixos que l'habitual a Barcelona cada dia. És a dir, el punt que ens preocupava els francesos de contaminació a París és un punt inferior al que tenim aquí de forma habitual. És a dir, a nivell de contaminació, és a dir, a part de tots els eixos cívics, jo crec que la clau sobretot és el tema del l'ús del cotxe. El cotxe, no sé si la solució passa per grans pàrquings a l'estat de la ciutat, no ho sé, és a dir, tu com veus aquest tema, quin penses que és Vull deixar molt clar que no soc un talibà contra el cotxe. Vull deixar molt clar. Però vull deixar molt clar també que fer la ciutat habitable és treure cotxes. No hi ha més volta de full, I vull deixar-ho clar perquè és evident que hi ha gent que es guanya la vida honradament de repartidor. Per tant, i són un interlocutor tan vàlid com els veïns d'un carrer que es queixen de no sé què. S'han de guanyar la vida. I no només això, sinó que com a consumidors estem evolucionant a unes pautes de consum que demanem més productes personalitzats, més productes servits a casa, és a dir, estem generant més mobilitat que mai. Si abans hi havia 2 marques de llet en el súper que venia el camió de la letona, deixava la letona, venia el camió de l'Ato, deixava l'Ato, que s'ha acabat, ara anem al súper i ens trobem 12 marques de llet diferents. Doncs, perdoneu, són 12 repartidors diferents moltes vegades. L'exemple és tonto, però és gràfic. Per tant, el tema de la mobilitat és molt complicat. Quan una ciutat decideix fer el que ha fet París, és que ha fracassat. Quan tu decideixes una mesura dràstica de prohibició d'aquest tipus, has fracassat. Perquè és una mesura que pot semblar molt guai des del punt de vista de dir mira, ho resolt amb el cotxe, però que genera desenes de milers de problemes domèstics a desenes de milers de persones. Per tant, quan arribes aquí, és que has fracassat. Per tant, nosaltres no hem de fracassar i per no fracassar hem d'anar traient el cotxe mica en mica. Hi ha una mesura impopular que va ser les zones verdes. Entenc que és impopular, però és un dissuasor de nassos per l'ús del cotxe intern a la ciutat. I és un immobilitzador de cotxes. Tu ets veí, sí. Tens una verda gran molt barata, sí. El deixes allà. És un immobilitzador. Hi ha una cosa que és molt positiva per la ciutat i difícil socialment, és a dir, totes les solucions que hi ha tenen un pro i un contra, totes. Una cosa que és molt positiva per la ciutat, que si fos gratis ho hauríem de fer massivament, és enterrar cotxes. La ciutat només guanyarà espai cívic enterrant cotxes. Cap al mar no podem créixer, excepte la plataforma de Marí, que ja ens diu la nou que govern, però hem de parlar, no? Però tinc les meves idees sobre això, perquè això no ho parlar. Però abans de la plataforma de Marí, la ciutat només pot créixer d'una forma, que és enterrar cotxes. Tothom es pot parlar aquí, tothom es pot parlar. Per tant, tu pots enterrar cotxes en determinades zones de la ciutat, pots obligar tota l'obra nova que vagi sempre en un pàrquing, pots vincular tots els edificis públics de protecció oficial a pàrquing. Enterrar cotxes és collonut, perquè quan
tothom es pot fer el pàrquing, tothom es pot fer el pàrquing. Tu pots entrar a Besòs, a Saco, a Besòs, per exemple, hi ha zones molt banals de la ciutat, molt lletges, perquè són grans esplanades de cotxes aparcats. I imagineu-vos tot un momentet, o el dia que és festa major passava i treuen els cotxes, i dius, hòstia, que bonic que és això. Ara imagina't que fessin un nivell únic, no?, de planificació, de pavimentació, i féssim una mica més maco. Això seria preciós, donaríem personalitat a les Besòs, que es trobi al carrer, miraríem el ciclisme, miraríem moltes coses. Petit problema, enterrar cotxes fa més. I per tant el que hem de fer a la nostra societat municipal de pàrquings, dir-li, miri, vostè vagi fent negoci, enterrant cotxes mica en mica. Aquesta és una cosa que s'ha de fer. El tema de contaminació depèn fonamentalment del cotxe, no només hi ha millores que s'han de fer en el port de la ciutat, en les zones de càrrega i descàrrega de cereals, hi ha uns moments que s'han generat molt de pol·lució a la ciutat, hi ha mesures que s'ha de fer a l'obra pública, i a l'obra pública s'ha de demanar unes prevencions perquè les partícules de suspensió de contamina molt, i després hi ha les calefaccions. Però el gruix és el cotxe. El problema de la mobilitat fonamental no és intern de la ciutat. Intern de la ciutat, solució és pacificar. Anar avançant pacificant d'una forma raonable, sense que la gent gran pugui arribar a casa seva. Això és molt important. I per tant no vol dir que els eixos cívics que diem siguin carrers estrictament peatonals, sinó que pots fer regulacions horàries. I pots dir, mira, de les 8 a les 11, càrrega i descàrrega. De les 7 a les 9 a les 11, càrrega i descàrrega. De les 3 a les 5 també, i a les 5 a les 9 els nens surten d'escola, que caminin lliures pels carrers. Cert, les zones pacificades donen llibertat als nens. És molt important això. Tu vas un nen petit pel carrer, el té que ser agafat quan vas en lloc de cotxes i el deixes córrer quan no, un detall. Aquells detalls que fan agradar la vida. Però el problema greu no és aquest. El problema greu és no depèn de nosaltres, depèn de Catalunya i de l'àrea metropolitana, que és la mobilitat de dins a fora de la ciutat. Cada dia hi ha 1 milió de trajectes, 1 milió de persones que entren a Barcelona i 1 milió de persones que entren. La mobilitat interna de la ciutat es produeix més o menys gairebé un 70% és sostenible. Entre els que anem a peu, anem en bicicleta o anem en transport públic, som el 70% dels trajectes que es fan. I el 30% restant som els que anem en moto i en cotxe. En moto contamina una mica menys el cotxe, i sobretot ens contaminem. Els turistes som els que anem amb mitjos públics. Doncs el problema és de dins a fora. I de dins a fora quin és el problema? De dins a fora el problema és que els governs Pujol, amb tot el respecte que em mereix el president Pujol i les coses que ha fet a Catalunya, no van planificar el territori. No van planificar. I va créixer Sant Quirze, amb casetes horitzontals, i va créixer Corbera de Llobregat. Corbera de Llobregat és un lloc on hi ha 20 i escaig d'urbanitzacions. Horrendes, des del punt de vista, ho sento que s'ha dit en castellà, des del punt de vista municipal, ruïnoses, perquè vol dir que el camió de les escombraries cada nit ha de fer com 250 quilòmetres, un desastre. I el fet que aquella gent visqui en organitzacions ens repercuteix als barcelonins en que no hi ha prou compacitat en aquests pobles com perquè sigui rendible tenir un autobús de línia o tenir un metro o tenir un tren. La solució la tenim a Pujol. Tot el creixement brutal, desordenant i sense planificació territorial del Maresme, del Vallès, dels Vallesos, a Baix Llobregat i més enllà, ens el respirem a nosaltres. Solucions? Transport públic. Transport públic, té diverses tenes, no? Els pàrquings dissuasoris no han acabat de bullar, però els pàrquings dissuasoris de debò són els pàrquings de les estacions de Rodalies. Si els pàrquings de les estacions de Rodalies són molt cars, la gent no hi va. Si són petits, tampoc. És un tema que s'ha de fer mica en mica de les estacions de Rodalies. Però després el que cal, sobretot, en Rodalies, per tant, l'element més important per baixar mobilitat és Rodalies. Rodalies el que cal és ser independents. Rodalies el que cal és que siguem independents d'una minyeta. I fins a la independència no
Per què estan en densitats baixes? Perquè tenen unes catenàries, uns sistemes de control de la velocitat de fa 40 anys. I a Madrid, aquí tenim, ara m'invento la xifra, perquè no la recordo, però tenim un 60% dels combois de més de 8 anys, a Madrid un 20%. A Madrid, totes les línies de rodalies principals tenen un sistema de control de la velocitat que es diu ERMTS2, que el que fa és que el maquinista no se li va a pensar. Aleshores el que fa és que cada 10 minuts pot passar 3 trens. Aquí no. Aquí quan van haver aquells accidents de rodalies, l'accident del Clot, l'accident de Mataró, va venir la ministra i el Parlament de Catalunya, i jo, i nosaltres, d'Esquerra, vam dir, volem el sistema ERMTS2. I la ministra diu, tranquils, haremos unos cursillos a los maquinistas. Van fer unos cursillos a los maquinistas de seguretat. Home, perdó, un exemple d'això, i clar, no estic cap mort, un exemple d'això, és el metro del Vallès. Ferrocarrils és una empresa modèlica. Tu deus utilitzar els ferrocarrils. Sí. I vas a Sant Cugat, som 7 milions, Oriol. Què? Som 7 milions els que baixem entre Barcelona, Sant Cugat, Sabadell i Terrassa. La via de tren més densa d'Europa és la Passeig de Gràcia a Provença. Sí. És no parar de trens. Tant que l'estació de Gràcia és perillosa, fins i tot. Necessita una reforma que s'està fent ara, els que hem demanat fa molt temps, i que s'està fent ara aquesta reforma. Però per què? Perquè té un sistema de control de la velocitat a les més. Resultat, metro de Barcelona és deficitari i paguem, el metro de Barcelona es paga amb el dia un 47%. Ferrocarrils de la Generalitat és una empresa de transports única a Europa, gairebé, que té un autofinançament del 90%. O sigui, el 90% del pressupost de ferrocarrils es paga amb bitllets. Per què? Perquè funciona. Transport públic, perquè la gent l'agafi, ha de ser fiable i d'alta freqüència. Si tu el bus no saps com passarà, no vas al bus. A no ser que tinguis molt de temps. Però si tu el bus dius, no, aquesta línia és que no feia mai. Cada dia a les 8:02 passa l'autobús. A les 8:09 passa l'autobús. A les 8:15 passa l'autobús. A les 8:22 passa l'autobús. Te la creu i vas al bus. Per tant, el transport públic és freqüència. En tren, en bus, en tot. I nosaltres hem de fer créixer la ciutat en aquests espais cívics. Els socialistes, en les seves èpoques bones, és a dir, les de Maragall, van fer aquests barris que ens agraden tant, estan parlant del Roma Nou, però per exemple, Carles, el Clot, el mercat del Clot i els tots, un lloc preciós. Però no van fer la ciutat amable. Es van quedar a nivell. Nosaltres volem fer més. Nosaltres podem plantejar-nos, ara deixo la idea aquí i els del Poble Nou, si la voleu o no la voleu. Deixo la idea aquí. Fem la ronda verda del Poble Nou. Tanquem tota la volta. Fem el creuat, Pallars, Marina, passeig marítim, tanquem el tros del passeig marítim que falta, Rambla Brim i tornem a connectar amb Pere Prat. Que tu que t'agrada amb bici, dius, vaig a fer la volta. Jo recordo unes eleccions que el Portavella va presentar la proposta de la